l'equip de kinesiologia fem moltes activitats pel benestar i el cuidar de la salut. Fem classes de ioga, fem tractaments de quinomassatge, de reflexoteràpia, de drenatge limfàtic, de reiki, d'una tècnica que es diu reset, que allibera la mandíbula i tot l'estrès que podem tindre amb expressar-nos, de kinesiologia que treballa en tots els àmbits, tant a vegades aprofundint molt amb la postura, perquè hi ha persones que tenen desnivells estructurals, hi ha persones que tenen desequilibris més aviat psicològics, doncs també tractem això, o molèsties o tensions en el cos, no? A vegades desorientació que pot tindre la persona, o problemes d'aprenentatge, no? Vull dir que tenim una vessant molt important de la kinesiologia, que seria la part educativa, i per estar integrats i tindre un millor rendiment, no? I això serien una miqueta les activitats que es farien. I també fem activitats de suport a la criança natural, no? Hi ha un grup que es diu Creixent en Família, on es fa massatge infantil, reflexopodal infantil, i també com un acompanyament a l'embaràs, al part i al postpart, i també a la lactància, no? I totes aquestes activitats a vegades es conjunten amb jocs pares i nens, o danses pares i nens, i aquest tipus de coses. La kinesiologia és una metodologia dins de les teràpies naturals que ens permet reduir l'efecte de l'estrès. L'efecte de l'estrès a la nostra vida quotidiana. Això és el que ens interessa, perquè totes les persones d'alguna manera tenim reptes amb els que volem afrontar, que volem resoldre, i sovint el que passa és que potser sí que som capaços de resoldre'ls, però després no els acabem de resoldre. D'alguna manera n'hi ha factors d'estrès, alguns que són externs, altres són interns, i amb aquesta metodologia de kinesiologia aconseguim reduir l'efecte que aquests factors tenen amb el nostre rendiment. Clar, aquest rendiment pot ser una activitat física. Aquesta activitat física pot ser un esport, o pot ser senzillament la recuperació d'una situació que havia afectat la nostra salut. Però aquest rendiment també pot ser al respecte d'una activitat potser acadèmica. Potser té a veure amb el nostre rendiment acadèmic, que volem assolir uns objectius d'una formació, o potser amb el nostre rendiment a la vida, amb les nostres mateixes relacions, o amb el nostre rendiment professional. Jo soc estudiant de kinesiologia i això funciona molt bé per alliberar l'estrès, per assolir objectius, i el que m'ha fet sentir en certs moments que estic en una dificultat, i llavors quan ho corregeix, que aquella dificultat ja no hi és. Sovint el que fem és que un cop ens centrat en què s'està treballant, aleshores fem una mena de test. Aquests tests avaluarem com respon el cos, a vegades amb els braços, a vegades amb les cames, i un cop estem avaluant com respon el cos, això ens dona una mida, i la persona també ho percep, de quina és com l'estrès l'està influint. Un cop tenim això, aleshores farem alguna sèrie d'intervencions, intervencions que sovint comporta l'estar en contacte amb certs punts del propi cos, a vegades amb uns estímuls més suaus, altres amb uns estímuls una miqueta més intensos, per d'alguna manera poder resoldre aquest concepte que està bloquejat. Per nosaltres, la persona no és només el que la persona creu que és. Per nosaltres la persona és el conjunt de tot el seu cos. El subconscient de la persona és el cos de la persona. I aquest subconscient es manifesta quan tu li demanes que es manifesti amb el seu propi idioma, amb el seu propi llenguatge. I el propi idioma del cos és precisament aquest. I això és el que fem. Llavors aprenem a dialogar. I aleshores trobem també com la persona, òbviament, pot resoldre aquests bloquejos.